Hola, sóc l'Andrea Rospereto, sóc economista i advocada des de fa ja uns 12-13 anys. I bé, doncs, des de que vaig acabar la carrera vaig decidir, tenia molt classe fiscalista, vaig decidir iniciar-me en la professió. Vaig estar 10 anys en un gran despatx a Garrigues, formant-me constantment i ara estic en un despatx boutique d'especialitat en fiscalitat, principalment, aquí a Barcelona, que és Option Ex Law. I la veritat és que la raó per la qual vaig decidir col·legiar-me al Col·legi d'Economistes ha sigut principalment, bé, a part de la informació que he rebut d'altres col·legues del sector que estan realment molt involucrats en el dia a dia del col·legi, doncs he cregut convenient col·legiar-me perquè, doncs bé, sembla que des de la comissió, especialment de fiscalistes, s'ofereixen gran quantitat de cursos formatius, de debats, de sessions temàtiques i altres activitats que crec que poden ser molt enriquidores en el meu dia a dia de la professió i permetre'm aquesta actualització professional que crec que qualsevol fiscalista doncs, ha de tenir, ha de tenir al dia, no? Llavors, quina és l'altra raó? L'altra raó també pot ser, òbviament, el networking, el conèixer altres contactes, companys del sector, inclús d'altres sectors, d'altres sectors a nivell comptable, no? Per exemple, també és molt interessant, que està molt correlacionat amb la fiscalitat, sobretot societària, i crec que tot aquest conjunt de punts positius que em pot aportar el col·legi doncs, és una raó més que suficient per col·legiar-me.